que el procés és una de les coses que ha fet més mal a la llengua catalana perquè l'ha convertit en això que tu deies abans, d'una llengua antipàtica i percebuda com una imposició. Ara que PSC i PP s'entenen, que en això sempre s'han entès, expliqueu-me en quin moment el català es fa antipàtic durant el procés. El fet de polititzar la llengua de la manera que s'ha polititzat durant el procés i convertir-la... És que una llengua és política. No em podeu dir que la llengua no és política. Com em podeu dir que el català no és una arma política quan a casa meva el català i les edicions i algunes publicacions sabien i eren conscients que el català era el símbol més important de la nostra nació. La llengua ens la van prohibir i es va convertir en un símbol de Catalunya. Com em podeu dir que la llengua no és un símbol polític? Doncs no, com ho podeu dir? Perquè això... La realitat és que hi va haver una percepció d'imposició del català. Una percepció, però això és una percepció, no pas que s'imposés. La imposició va ser el 155, això va ser una imposició.